El 13, 14 i 15 de juliol torna el Pau Paterres de Tàrrega, el festival musical d'estiu de Ponent. Amb les actuacions dels Amics de les Arts, Tomeu Penya, Gertrudis, Roba Estesa, La Terrasseta de Preixens i molt més. Obertura de portes a les 9 del vespre amb sopars a la fresca, on podràs degustar kebabs, pizzas, creps, a més de concerts i mercat de paradistes. I el dissabte a partir de les 6 de la tarda gaudeix amb tota la família del Pau Paquís. El 13, 14 i 15 de juliol tens una cita a Tàrrega amb el festival Pau Paterres. Vine aviat, perquè l'entrada és gratuïta fins a les 11 de la nit. Amb el patrocini de Moritz.